que sàpiga la gent del barri què fem aquí, que no ens diguin què fan allà dalt, sinó que vinguin i ho vegin. I bàsicament és obrir-nos perquè les persones que viuen aquí són bisbalencs, són bisbalenques i participen de les activitats del poble i tenim ganes que el poble també participi de les nostres activitats, alhora que també buscar voluntariat i que és per això la jornada, portes obertes i voluntariat. Tot això d'aquí és la zona jardinada. Què tenim aquí, Jesús? Es van destruir durant diferents conflictes, són de pedra, superantigues. Són 28 persones acollides i les activitats d'aquí bàsicament es centren en que la persona trobi un espai d'estabilitat i que hi tingui un ordre a la seva vida. Llavors l'omplim de tasques de la llar, com el que toca, com qualsevol persona, i també oferim tallers de molts tipus, des d'un taller de jardineria, un taller de cuina, i fem un taller de prevenció de recaigudes. També hi ha moltes persones, les persones que tenen més autonomia doncs van a fora a fer activitats com voluntariat, al Zoilo, residència del Zoilo de Bisbal, com a Càritas, fan cursos de català, un resident s'està traient l'Espau i va a Palafrugell cada dia.